que tenim del papa francès. Per exemple, ja tenim les dues encícliques, tenim dues encícliques molt importants, la Lloat Sigueu ecològica, però d'una ecologia diferent, l'ecologia integral, és a dir, que dintre de l'ecologia hi ha la màxima obra de la creació, que és la persona humana. Per tant, defensem el món perquè estem defensant la persona humana. I el Fratelli Tutti, aquesta carta, que és la continuació, de fet, és aquesta l'ecologia integral, la que també té en compte que entre els humans hi hagi fraternitat. Allò que ja sabeu, els clams de la Revolució Francesa, llibertat, igualtat, la llibertat se l'han quedat les dretes, la igualtat la demanen les esquerres i la pobra fraternitat no se'n recorda ningú. I l'Església l'hem recuperat. Per cert, que la Revolució Francesa, que també era contra, diríem, el domini de l'Església o de la religió, no va saber trobar cap paraula. En aquells moments no existia la paraula solidaritat i van haver d'acceptar la fraternitat. Doncs bé, la fraternitat que el papa reclama. Després tenim, això a nivell d'encícliques, però després tenim també les dues exhortacions apostòliques més seves, la que és el que en diuen el text programàtic, el que és el programa del papa, que per tant aquí es podria buscar una mica això de la sinodalitat com l'Evangelii Gaudium, i després com un capítol que jo crec que li va quedar però que no li cabia aquí, l'Alegreu-vos i celebreu, Gaudete et exultate, que és una continuació. Jo em sap greu que el Pla Pastoral de Barcelona, per exemple, està tret de l'Evangelii Gaudium, però no han sabut reanimar-lo o reactualitzar-lo amb el que el papa posa amb aquesta més petita, Gaudete et exultate, que està molt bé. Alegreu-vos i celebreu, que és el to amb què hem de fer. Perquè l'altre diu, és el programa, però el programa el papa ja va veure que no sabem captar el to. I a vegades és més bo aquest to. Per tant, tercera afirmació per aquesta maduresa del pontificat, els textos que ja tenim. Una quarta afirmació d'aquesta maduresa que estem vivint del pontificat. Jo crec que ara estem arribant al moll de l'os de l'estil del papa francès. Ara estem arribant a el que és el Bergoglio. I això sí que us convidaria a que miréssiu una miqueta o entréssiu una miqueta en la biografia del Jorge Bergoglio, perquè és aquí on entenem què és el que ens està proposant ara amb aquest sínode. És un nou estil d'exercir l'autoritat. I amb unes formes molt més participatives en la gestió, amb unes formes molt més implicatives amb la comunió i amb unes formes molt més de cara a l'exterior amb la missió o amb el compromís. Fixeu-vos que els temes del sínode són justament aquestes tres idees, no? De comunió, de participació i de missió. Per tant, aquí sí que és el moll de l'os. Fixeu-vos la missió, l'última és la més important, que és això que el papa sempre vol que fem les coses cara enfora, que sortim, que no ens tanquem. No vol un sínode per canviar les estructures o un sínode que sigui recollir tots uns documents. Ara imagineu-vos, si cada grup que fa el sínode envia folis i folis i folis, en sèrio, és que farem un devessall de documents que és impossible. No és enviar documents, és que tots ens posem a treballar. I això està molt bé, per caminar està molt bé, se li va escapar el papa francès, però està molt bé, diu, antes de caminar hay que levantarse. Per tant, primer aixecar-se, primer aixecar-se. Per tant, ara el que estem fent és un treball d'aixecar-se, aixequem-nos. I ja ho sabeu, i els que em coneixeu ja ho sabeu, i jo penso que hem de fer de pressió als bisbes. Però una manera de pressionar els bisbes és treballar, és treballar. I és una cosa que la diòcesi de Barcelona impactem els bisbes que van passant per aquí perquè veuen que som una gent molt treballadora. Els capellans ho són, però les comunitats nostres són molt treballadores. Mira a quines hores estem aquí treballant. I ara perquè ha hagut la pandèmia, si no, les reunions les fèiem a les 10 i acabàvem a les 12, quarts d'una. Per tant, som gent treballadora. Doncs vinga,
posem-nos a treballar, que és una manera de fer pressió a l'episcopat. Quan l'episcopat, com deia la Maria Teresa, es reuniran a l'octubre del 2023, es reuniran amb una pressió molt forta. Molt forta perquè tota la gent haurà treballat. I això és el que vol el Papa Francesc, que els bisbes estiguin pressionats per les comunitats que tenen al darrere. Que tots ho sabem, mira, vosaltres esteu en un consell pastoral. Els consells pastorals, parroquials, són consultius, no són decisius. Però quin capellà s'atrevirà a fer tot el contrari del que hagi dit el consell pastoral? Hi ha una altra vinculació, que és la vinculació moral, la vinculació, i per tant, si tothom treballa, això és important. En aquest camp, en aquests camps, Jorge Bergoglio és un neoconvers. Això també m'agradaria dir-ho. El Papa és un neoconvers, aquest estil participatiu, que ve d'una experiència d'exercici d'autoritat. El Papa Francesc, hi ha un llibre que jo us recomano, està en obert, el podeu trobar, que es diu El jesuïta, que està fet per dos periodistes, la Francesca Ambroghetti i el Sergio Rubín. Si poseu El jesuïta Bergoglio, us sortirà el llibre en PDF, us el baixeu, són menys de 100 pàgines, i veureu aquesta entrevista que li van fer dos periodistes quan el van fer cardenal, perquè van veure que era l'arcabisbe de Buenos Aires, però sobre ell hi havia una sospita. Quina sospita hi havia? Hi havia la sospita que durant la dictadura militar d'Argentina ell era el provincial dels jesuïtes. Hi havia la sospita de que van perseguir i van segrestar fins i tot uns jesuïtes una mica amb el seu consentiment. I per tant, acusat una mica de complicitat. I ells volien fer aquest llibre per netejar-li la història. I ell sí que reconeix que ell havia tingut uns estils de fer una manera de fer molt autoritària quan era provincial. I després li va repetir això, perquè després ell va ser director d'un col·legi major, del Col·legi Major San José, i després del Col·legi Major El Salvador, a Buenos Aires mateix, i ell va ser molt autoritari. I després va ser també rector de parròquies que portaven els jesuïtes. I també reconeix que ho va fer d'una manera molt autoritària. Per tant, és un neoconvers. I ja sabeu vosaltres que els neoconversos són perillosos, perquè després, quan s'han tornat neoconversos, com els que han deixat de fumar, que no permeten llavors que ningú fumi o que ningú begui els que han estat alcohòlics, per tant, els neoconversos són perillosos. I jo crec que ell té la banya posada en què s'ha d'exercir l'autoritat d'una manera diferent, d'una manera molt més participativa. Mireu, l'any passat, ara el novembre ha fet un any, l'any passat el Papa Francesc no s'ha traduït, jo esperava que es traduís, que va fer un llibre també amb un periodista anglès, va sortir publicat el novembre de l'any passat, que traduït al català seria Somiem de nou, Soñemos de nuevo. I el diari La República va reproduir un capítol del llibre. Aquest capítol del llibre que el Papa va fer amb aquest periodista, que es deia Austin Eyberich, el capítol que van reproduir era sobre la pandèmia. I el Papa deia, jo ja sé el que és la pandèmia. Diu, jo he passat la pandèmia del coronavirus 3 vegades. I jo vaig quedar sorprès, dic, però què diu aquest? Dic, si tot just estem en plena pandèmia, com l'ha passat 3 vegades? Llavors ell deia 3 vegades que ell ha viscut el confinament de la pandèmia. Primer cas que ell recorda és que diu, jo sé el que és ofegar-se, perquè ell va tenir una malaltia de pulmó, de fet ell només respira amb un pulmó i mig, perquè l'altre mig li van haver de treure, perquè evidentment feia líquid al pulmó i ell s'ofegava. Diu que amb 21 anys li va demanar a la seva mare, oi que ho saps tu que em moriré? I la mare diu que no li va contestar. Però per sort la intervenció va anar bé, li van poder treure l'aigua i tot això, però deia ell, jo sé el que és no tenir aire per respirar. I per tant entenc els malalts del Covid-19. Primera. Segona, diu, els malalts del Covid-19 els agafen, els treuen i els porten en un lloc i els separen de la seva
família. Els confinen amb hospitals i amb hotels. I ell deia, jo això també sé el que és. Sé el que és arrencar-te. Diu, quan em van portar a Alemanya per acabar la tesi doctoral, diu, ho vaig passar molt malament. Diu, mai em creia jo. De fet, aviam, això hauria de ser exacte, quan tenia 40 anys, 40 anys exactes, que va ser quan va acabar la tesi doctoral. Ell el van ordenar amb 33 anys. Ell és nascut a l'any 36 i a l'any 69 el van ordenar amb 33 anys. I va passar tot això que us he explicat, d'aquesta manera de fer de provincial autoritari i de rector autoritari. I llavors a Alemanya ell es va enyorar molt. Diu que anava a l'aeroport i preguntava quan sortia un avió cap a Argentina i el mirava com s'anava pel cel i que no es perdia ni un partit de la selecció argentina, que els veia tots. Això també està bé perquè el fa més humà. Però el tercer confinament que va explicar ell a mi em va sorprendre molt, molt. I us mira, us llegeixo perquè és molt curtet, us llegeixo el que posa ell en aquest llibre que encara no s'ha traduït, que es va publicar l'any passat a Itàlia. Diu així, diu, la meva tercera Covid va ser quan em van enviar a Còrdoba del 1990 al 1992, Còrdoba, Argentina. L'arrel d'aquest període era la meva manera de manar, de donar ordres. Primer ho vaig fer com a provincial dels jesuïtes i després com a rector. Certament havia fet alguna cosa bona, però era massa dur. A Còrdoba em van fer un favor i tenien raó. Vaig estar un any, 10 mesos i 13 dies tancat en aquesta residència dels jesuïtes sense sortir. Vaig celebrar missa, vaig confessar i vaig oferir direcció espiritual, però mai vaig sortir, excepte quan vaig haver d'anar a l'oficina de correus perquè em demanaven quin és personalment. Va ser una mena de quarantena, d'aïllament, com han passat moltes persones en aquests últims mesos. I em va fer bé. Vaig escriure i vaig resar molt. Va ser una veritable purificació. Em va donar molta més tolerància, comprensió i perdó. Jo crec que ell ha purgat molt aquesta manera autoritària de manar. I, per tant, ens posa ara en aquesta manera de fer. Cinquena afirmació, cinquè paràgraf d'aquesta maduresa del pontificat. Mireu, aquest és el segon intent, com que un és periodista, recorda molt les coses. Aquest és el segon intent d'un sínode més participatiu, perquè, de fet, va fracassar el treball del sínode sobre la família, que va sortir després la Moris Letizia, l'exhortació apostòlica post-sinodal, l'Amoris Letizia. Doncs aquest sínode, el papa ja volia que fos participatiu. I, curiosament, el Vaticà va publicar l'Instrumentum Laboris amb un qüestionari per treballar els bisbes. I el van publicar, el Vaticà. I, de sobte, els bisbes van començar a dir «No feu cas, perquè és una filtració!» I el Vaticà van dir, no és una filtració. És un text perquè el treballi tothom qui vulgui i que ens facin arribar les conclusions. Bueno, els bisbes no van saber treballar d'aquesta manera i els bisbes no ho van entendre. De tal manera que aquest text va ser retur... alguns ho van treballar. Jo recordo que a la parròquia amb els acollidors de promesos ho vam treballar i vam enviar dos o tres folis posant el resum del que nosaltres vèiem, però no es va treballar. Per tant, aquest és el segon intent. Ja hi ha hagut un intent, però els bisbes van considerar que era una filtració i que no anava en sèrio. I ara estem en aquest segon intent de fer un sínode participatiu. Com deia la Maria Teresa al principi, jo soc dels que penso que és el primer cop en la història que es crida a tot el poble cristià a consultes. Això no havia passat mai, això és històric. No ha passat mai. Per tant, és la primera vegada en la història que es crida a tot el poble, no a uns quants, no als experts, no als afectats, no, a tot el poble cristià. Això no havia passat mai. I, esclar, aquí és on alguns diuen, com deia la Maria Teresa, que això és més que un concili. Això és més que un concili. De fet, perdoneu, ara com a periodista,
tenim molt difícil de fer un concili. Un concili, de la manera com s'han entès els concilis fins ara, jo crec que s'ha de pensar molt si algun papa vol fer un concili. Perquè l'últim que coneixem és el Concili Vaticà II, celebrat el 1962-1965, en el qual van participar 2.450 bisbes. En falten 200, en faltaven 200. 200 no van venir, que són els bisbes de la Xina comunista, que no van participar, perquè no quedava clar quins eren nomenats per la Santa Seu i quins havia nomenat el règim. I, per tant, no van assistir aquests 200. Per tant, van ser 2.450 bisbes. Mira, tots recordeu aquella famosa fotografia d'aquelles graderies posades dintre de la Basílica de Sant Pere, cara a cara, face to face, a dintre la Basílica, en aquelles graderies. Allà hi cabien 2.400 bisbes. Però, mireu, ara són prop de 6.000 bisbes. A tot el món són 6.000 bisbes. L'última enquesta fiable és del 2015 i eren 5.304. Però del 2015 ara, i amb els bisbes que ja tenim jubilats i tot això, ara ja estem prop dels 6.000. Com es treballa amb 6.000 persones? S'ha d'inventar una altra manera de treball, una manera que no ha de ser participativa, que ha de ser per grups lingüístics o per grups de treball i tot això, una manera diferent. Però jo crec que arreglar el sínode fent que hi treballin els laics encara és molt millor que un concili. Sobretot entenent això, que això és consultiu i que els bisbes que aniran allà... En la Moris Letizia el papa va amenaçar, va fer una amenaça bastant interessant al final, que és que mai es publicaven les conclusions, però mai es publicaven les votacions. Es publicaven les conclusions. I el papa va voler que cada conclusió hi hagués al final quin tant per cent havia votat sí o havia votat que no, perquè es veiés. I va amenaçar, va dir, i si la cosa va així, no només publicarem el tant per cent, sinó que publicarem els noms dels que han votat sí o han votat no a cada proposta. Perquè ja ens ho ensumem, això, que alguns bisbes a la seva diòcesi diuen una cosa, però després els hi deu agafar el síndrome d'Estocolm quan estan a Roma. I llavors allà en defensen tot un altre perquè estan en un altre context. Per tant, que això sigui vinculant, és a dir, que un bisbe defensi allà el que la seva diòcesi ha dit i torni cap a la diòcesi donant justificacions del per què ha votat una cosa allà o una altra. Per tant, això està bé, però ara encara és molt més, perquè ara és ficar-hi no només els bisbes, sinó ficar-hi tota la gent. Per tant, aquest seria una manera de dir que ara sí que va en sèrio. Ara no és la fallida de la Moris Letizia, del sínode de la família, sinó que aquesta va en sèrio. I acabo, l'últim paràgraf. L'últim paràgraf l'agafo per citar el mateix papa francès. Amb una audiència fa pocs dies el papa francès va dir que això del sínode podia ser que fallés. Suposo perquè li van preguntar, perquè el bisbe de Liechtenstein i ha dit que no participa, que no vol entrar en aquesta manera de fer el sínode. I, per tant, ja hi ha un bisbe que no vol participar així. I el papa va reconèixer, diu, sí. Diu, això del sínode pot tenir quatre taps. Quatre taps que poden tapar el sínode. Primer tap, que el papa no s'ho cregui. Diu, moltes vegades els papes han estat un tap. Un tap que no ha deixat la gent participar. Segon tap, els bisbes. Els bisbes poden fer de tap i que la seva diòcesi no participi, com el cas del bisbe de Liechtenstein. L'altre són els capellans, que és que els capellans, al final, per qüestió que a la parròquia tenim tantes feines o tants serveis i tot això, al final no acabem jugant aquesta lliga. I l'últim tap deia també els laics. Els laics que a vegades massa clericalitzats doncs tampoc estiguin amb una tàctica participativa. O no obrin, o fins i tot el papa demanava que intentem escoltar què diuen els no creients o què diuen els que s'han distanciat de l'Església i que puguem recollir el que han pensat, el que han dit. I per acabar ja aquesta cita del papa, acabo amb el que ell va dir justament en la cerimònia inaugural. Ja sabeu que el sínode es va inaugurar a nivell mundial
el 10 d'octubre. El 17 d'octubre es va inaugurar a nivell local. Jo sempre pensava doncs, que el 24 d'octubre l'hauríem d'haver inaugurat a nivell parroquial. No ho van fer, però jo encara vaig fer una mica de broma a missa dient avui tocaria la inauguració parroquial de la comunitat, perquè hem fet mundial, fet diocesà i ara que ens ho prenguem en sèrio. Doncs m'agrada el que el papa va dir en la cerimònia inaugural, que va dir alliberem-nos de convertir-nos en una església de museu, bonica però muda, amb molt de passat i poc futur. Alliberem-nos de la temptació de l'immobilisme i del dir sempre s'ha fet així, que això no anava per mi, això anava pels bisbes que deien és que sempre s'ha fet així el sínode. Per tant, alliberem-nos del sempre s'ha fet així, perquè els qui es mouen en aquest horitzó, encara que sigui sense adonar-se'n, cauen en l'error de no prendre seriosament el temps en el qual vivim. El risc és que al final s'adoptin solucions velles per problemes nous. Jo ho trobo, és que en sèrio, ho trobo interessantíssim la manera de fer. I això seria la meva aportació, molt periodística, ja ho sé, però situant-nos una miqueta amb la figura del papa Francesc i en la manera de fer del papa Francesc, que jo crec que com que ell ha tingut actituds molt, diria, molt autoritàries, ell vol sistemes molt més participatius. També els que us agradi el foc nou i el rebeu, en aquest últim foc nou també veureu que poso molta insistència en el que el papa ha dit en el viatge que va fer a Hongria i a Eslovàquia, que ho va ser el 12 de... després de la nostra diada. El 12 de setembre fins al 15 de setembre ell va estar a Hongria i a Eslovàquia perquè feien la cloenda del Congrés Eucarístic Internacional. Però allà em va agradar molt perquè jo crec que allà, amb això de la maduresa que he dit del pontificat, jo crec que el papa ara va suelto, va molt suelto. I allà va dir quatre coses que ell volia de l'Església. Volia una Església molt més humil, per tant, que ha de ser humil com va ser Jesús, ha de despullar-se de tot i procurar que no sigui el centre, sinó sortir amb la preocupació de les coses que preocupen a fora. Segona cosa que va dir el papa, vull una església amb llibertat, que sigui lliure, i per tant que no quedi bloquejada per formes concretes de pensar, de convertir-se en un lloc rígid i tancat. Tercera, que em va agradar molt, una església creativa. I sabeu que va agafar com a model Sant Cirili i Sant Metodi, que són els que van inventar l'alfabet cirílic, que serveix una mica per veure la grafia del rus. I ell va dir, si aquests tios van saber inventar un alfabet, nosaltres hem de saber canviar de llenguatge. L'Església té un problema, que és que ha de canviar el llenguatge i, per tant, ha de trobar una llengua, traduir-ho tot a la llengua de la fe i deixant-nos d'ideologies i d'uniformismes. I la quarta idea que va proposar el papa, i aquesta va per al tema d'avui, una església que sàpiga dialogar, que sàpiga parlar. I això va dir, diu, Sant Ciril i Sant Metodi van ser un model d'aquesta església que sap dialogar, perquè per dialogar fins i tot van crear el llenguatge, van crear un llenguatge, un idioma propi, perquè l'església no fos un grup selecte, que és la preocupació del papa francès, sinó que sigui, sent creatiu, que sàpiga dialogar amb la cultura del temps, com Ciril i Metodi van saber dialogar amb una cultura nova, desconeguda per ells. I ja està. Continueu el vostre camí de llibertat, de creativitat, de diàleg i d'humilitat, va acabar dient-los el papa francès. Jo crec que va suelto i que aquí ja va dir el d'això. Ho veureu en el proper número de Foc Nou, que poso aquests textos del papa que em semblen molt interessants. I ara sí, ara ja callo per sempre. Callis per sempre, home! Si no, menjaré tota la nit. Que per sempre no, perquè ara s'obrirà
Perfecte. Hi haurà intervencions i et demanaran que contestis. Perfecte, perfecte. No, no, contesto, però ara ja no porto la batuta. Va. A veure, no sé, jo primer et volia dir, m'ha semblat fantàstic això que expliques del Papa, fantàstic, però jo pregunto, això és el Papa, però la resta de personatges de la cúria i els bisbes els segueixen? Opinen el mateix? Mira, jo per això et deia que estem en la maduresa del pontificat. Jo crec que ara ja és imparable, ara ja no es pot frenar. Això ho podien frenar al principi, tot això i tal. Però ara, quan tu has obert una consulta tan oberta, ara això ja no té aturador, no ho pots aturar. No? I per tant, jo crec que no es pot aturar. El que t'he dit és dir, qualsevol polític firmaria per poder estar 9 anys en el poder. És a dir, són 2 legislatures de 4 anys i ja estem començant la tercera. Això ja és imparable, això ja és imparable. Ja hi ha un estil, una manera de fer que ja és imparable. I per tant, la visita en límina, quan vagin els nostres bisbes allà, ja veuran que això ha canviat, que allà ja hi ha organismes que estan més al servei que no pas en el control. I jo crec que sí, m'ho crec. Escolta, jo no sóc un enamorat, diríem, del Papa francès, que així es diríem un entusiasta, però sí que és veritat que et van arribant inputs que estan bé. És a dir, que tu, quan tens un estil de fer, com la comunitat de Sant Ildefons o com la comunitat nostra al Poblenou, doncs que és més participatiu i tal, home, t'hi sents molt bé amb un Papa que diu aquestes coses que he dit jo ara, que no volem ser un museu, que volem tenir paraula, que volem intervenir en les coses. Home, jo m'hi sento. I, per tant, jo veig que ho tenen difícil els que han volgut posar traves. També perquè el Papa té molta cintura, i sap qui són aquests bisbes i aquests cardenals i tot això. I no s'immuta. Ell va fent, va tirant pel camí. No ha mal parlat mai de ningú dels enemics. Sempre diu, és bona persona. Diu, bueno, le falta quizá el caràcter, però és bona persona. Sempre va fent aquestes cosetes de no entrar en el cos a cos i d'anar treballant amb aquest estil. El Papa que vingui al darrere realment ho té difícil, perquè un Papa que volgués tornar als viatges massius, un Papa que vulgui tornar al Palau Apostòlic, i potser hi tornarà, no passaria res, però haurà de justificar, haurà d'explicar, perquè abans dèiem, bueno, els viatges són així perquè els de seguretat, però escolta, els de seguretat no han dit res, i el Papa es passeja per tota la plaça i d'això. Per tant, ho van dir els de seguretat, van dir, no, nosaltres hem de fer la seguretat del que es faci, no que es faci el que diu la seguretat. Està molt bé. I per tant, jo penso que cada vegada això és més imparable. Aquest estil de fer s'acaba imposant. L'episcopat en 9 anys ha anat canviant, de tot el món ha anat canviant. Els nous bisbes ja no tenen aquests aires perquè no es troben tampoc protegits per un... d'això. No tenim un Papa doctrinari, no és un Papa doctrinari. Josep Maria. Sí, a veure... Una esmena a la totalitat. No, al contrari. I si... Que no. Tot ho faria en públic, però de cap manera. De cap manera. Al contrari, te ho agraeixo molt perquè has fet una síntesi molt ben feta en el que suposa la novetat d'aquest pontificat. Això. I per tant, el que ens aporta. També, és a dir, ara la Maite deia, bueno, i l'Església? Bé, escolteu, tenim molts segles al darrere d'una manera de fer, no demanem que en 15 dies es canviï tot. El que jo estic d'acord, totalment d'acord, és que ja no es pot posar marxa enrere. El proper Papa podrà intensificar una cosa, podrà subratllar més una altra. Però aquest estil de fer, perquè és que una vegada és com un nen, quan ha tastat una cosa bona, ja no vol la dolenta, vull dir, la gent no li seguiria. Ara, hem de tenir en compte que a l'Església, tu has dit que hi havia no sé quants bisbes? Gairebé 6.000. 6.000 bisbes. És a dir, esclar, això demana la conversió dels bisbes, de nosaltres, capellans, i de tothom. I el procés
és llarg. Hem de tenir cinc prises per cinc pauses, com deia aquell, que no sé si ho recordeu. Per tant, em sembla que també és bo. Jo, aquest procés sinodal, ho veig que és molt important, que la gent pugui això de dir, mirem a veure què és el que fem que caminem junts, què és el que hauríem de canviar, bueno, aquestes dues preguntes. Però el més important del que puguem fer tots nosaltres és de dir que fem grups en els que puguem opinar i dir de tot el que creiem. Després que aquella idea original que jo he tingut no arribi a la redacció final, però el que hem viscut, que ens convidin a viure la sinodalitat, perquè després que el Papa ens hagi convidat a viure la sinodalitat, no podem reunir els nostres consells pastorals i dir, doncs senyors, aquí es fa el que jo dic. Bueno, potser alguna vegada ho direm també, però... però, bueno, ja ens entenem. I per tant, això. I després una altra cosa. Francesc, t'haig de regalar un llibre. Caram, i ara... Soñemos juntos. Ah, bon dir, veus? Pues jo no el tinc, veus? No el tinc. Pues gràcies. I us el recomano, el llibre que abans ha parlat el francès, traduït al castellà per la plaça Genès. Pues mira, gràcies, perquè no ho sabia. Jo només tinc aquest capitulet que va publicar La República en italià i que jo vaig traduir al català. Però mira, gràcies. Però aquest capítol a mi em va impressionar, perquè ell reconeix... Tot el llibre és impressionant. La veus? Tot el llibre és impressionant. És a dir, jo els el recomano, en català no està traduït, i en castellà jo el vaig, no se n'ha fet massa propaganda, la veritat és aquesta. Però la Plaça Genès el va traduir. Aquí està, el demanarem i te'l regalo. Gràcies. Gràcies. Desconec de com funcionarà la mecànica del sínode. D'entrada diré que sóc escèptic respecte a el que es pugui aconseguir. Però hi ha una cosa que em preocupa més. Se suposa que els grups que es dediquin a treballar pel sínode arribaran a unes conclusions. I aquestes conclusions a on aniran a parar? És la pregunta. Suposem que des de Sant Ildefons es fa un grup i s'arriba a unes conclusions. Llavors, aquestes conclusions, què passa? Que passen a l'arquebisbat? Sí. És que sí? Sí. Però, de totes maneres, jo penso que la dinàmica no és la d'elaborar un document. És a dir, el Papa no ens ha cridat a consultes perquè vulgui elaborar un document. Per tant, jo ja t'entenc, però diria, si haguéssim de fer un manifest, doncs potser sí que treballaríem, com dius tu, de dir, escolta, jo vull que en el manifest surtin les idees que jo he defensat i tal. Però el Josep Maria Jovany deia una cosa que és interessant, que és... El que vol el Papa Francesc és que visquem una experiència, que és l'experiència aquesta de que ens posem drets, parlem, ens escoltem i proposem. I aquesta és l'experiència. Si això es reprodueix a molts llocs, si aquest bolet creix a molts llocs, aquest bolet és imparable, perquè quan a l'octubre del 2023 s'asseguin els que han de parlar sobre això, tenen molts bolets al darrere que han fet créixer i que condicionaran molt aquest treball. Ja dic, jo crec que ens equivoquem si pensem que la idea és elaborar un document. La idea és posar una església en funcionament. En funcionament. És a dir, que la màquina de tren torni a treure fum, a treure d'això, i torni a posar-se en moviment. Que jo penso que això és l'important. Per això el treball és mínim. Són dues preguntes, però nosaltres, el Josep Maria Jovany ja ho sap, hem fet una revisió de vida que hem fet tres preguntes. Primera, tens experiència de sinodalitat? No només del caminar dintre l'Església, sinó de caminar amb gent fora de l'Església, d'escoltar el que diuen tot això.
Home, jo crec que a Barcelona, algun, per la, pels cabells que tenim, tenim alguna experiència. Hem fet una assemblea diocesana. Recordeu, els capellans van fer abans una assemblea de preveres. Després s'ha fet treballs d'això, s'han fet plans pastorals. Hem fet algunes coses. Hem treballat materials, ens hem assegut. Per tant, tenim experiències d'això. Passa que aquestes experiències pues, han quedat a vegades relegades, no s'han tornat a repetir o han condicionat poc l'estructura. Bé, bueno, tot això està bé. Segona pregunta. Aquestes experiències que has tingut, què n'has tret de positiu i què de negatiu? Per exemple, el positiu seria això de que, ostres, quan ens hem posat a treballar han sortit molts grups. Pel Concili Vaticà i pel Concili Provincial, que va ser... També van sortir molts grups i es va treballar moltes coses, van fer arribar moltes coses. I el Concili Provincial va començar molt condicionat pel que s'havia treballat en els grups. Pobre mossèn Rovira Belloso, el punt 1 del Concili Provincial Tarraconense, que el va fer ell, pobre, que era allò de els que s'han distanciat, els que estan a l'Església i no se'n senten prou, va fer tot uns calaixos que va ser una obra realment un brodat, un brodat. Per tant, experiències positives i negatives. I tercera, ara tu, a partir d'això, què penses fer? Que és una mica donar-hi continuïtat. Que això no sigui, només no treballem pel sínode. Treballem per nosaltres i treballem per la nostra comunitat i treballem per la nostra gent. I treballem perquè l'Església sigui presentable al carrer Madrazo. Vull dir que intentem això, que això no quedi, no només que canviïn les estructures al Vaticà, sinó que siguem simpàtics, que ens fem simpàtics, que això seria el més important. I això no és un document, fer-se simpàtic. Crear empaties, jo crec que és important. Per això no sóc tan derrotista. Jo m'ho he pres molt en sèrio i estic molt animat i ja tinc molts grups aquí. I ho he convertit també en una assemblea arxiprestal. I, bueno, no ho sé, perquè si no treballem així és que... ens avorrirem, eh? Serà avorrit. Aquí bé, hi ha un altre. Ho dius, Jaume? Sí, hi ha un escrit. Ho veus? Sí. Sí, és del Julià. No, hi ha un altre, de Cristòfol Trepat. Diu, no és un signe del que has dit sobre el Papa Francesc el fet que en 9 anys no s'hagi condemnat, que jo sàpiga, cap teòleg? Hombre, no. Val a dir que són més de 9 anys que no s'ha condemnat cap teòleg, perquè tots els anys de Benet XVI tampoc es va condemnar cap teòleg. Eh? Per tant, sí que va ser una cosa que jo crec que fins al Papa Benet XVI va quedar amb la cua, diríem, socarrimada, i ja va quedar clar que no hi ha una caça de bruixes ni molt menys. Eh? En aquest llibre que us he dit del El Jesuita, li pregunten molt sobre la teologia de l'alliberament i gairebé el tenen acorralat i no li treuen mai al Papa Francesc de criticar cap teòleg ni criticar tan sols la teologia de l'alliberament. Que ell diu que s'han comès errors, com diu que també s'han comès errors en altres, diríem, teories... com l'escolàstica, eh? Vull dir que diu tota corrent teològica no l'encerta al 100%. Diu, però és un treball meritori. Per tant, evidentment, Tòfol, que no s'ha condemnat cap, perquè no s'ha... És a dir, el Papa ha fet una cosa amb això, i ja ho veiem una mica amb les encícliques. El Papa no vol entrar en un cos a cos doctrinal. Ara no és un moment... suposo que aquest també hauria de ser un dels condicionants d'aquestes congregacions de cardenals abans del conclave. De dir, ara no estem en un moment que tinguem un problema de crisi doctrinal. No, no, no. El Papa Benet XVI ja ho va intentar amb els lefebrians i cada vegada que s'asseien li sortien per una altra banda o li demanaven la missa en llatí, la missa d'esquena, tot això i tal. I també van acabar els trumfos. Al final aquest Papa s'ha girat d'esquena, no? Ja no ha parlat amb ells, o venen o no venen. I amb això el Papa Francesc, que és d'allò, no entrem en debat doctrinal, posem-nos a treballar i quan treballem ens trobarem junts allà pencant. Si volem, estarem colze a colze treballant, però no podem estar sempre als quartels d'hivern tractant coses entre nosaltres. Les encícliques no són doctrinals,
són temes per parlar amb l'Ajuntament del poble. L'ecologia i la fraternitat són temes de l'Ajuntament del poble. No, i de la ciutat també, no fa falta anar a un poble. A veure, ara, si hi ha persones que vulguin intervenir, a baix de la pantalla teniu una mà, aixequeu la mà. Àngels, t'he donat la paraula, pots parlar, Àngels. Ara sí? Sí, ara sí. Sí, sí. Sí. Hola, bueno, bé, que a mi m'ha agradat molt la xerrada, m'ha encantat l'entusiasme del senyor Romeu, que jo trobo que es nota molt si la gent t'ho diu de cor o si la gent t'ho diu per dir. Però jo l'altre dia li deia al Josep Maria, al nostre mossèn, que, a veure, que em sembla molt bé lo del sínode i que... Però que continuem siguent nosaltres, que anem agafadets, que anem junts, que anem de la mà, que anem perfeccionant els que quedem, evidentment. Però, és clar, els que tenim fills i tenim nets i sabem la joventut, i tu també ho has de saber, com els problemes reals de l'Església, a veure, que no és que no passin per tot això. Evidentment que l'Església es té que enfortir, es té que realitzar cada vegada més evangèlica, però, esclar, és que no farem res fins que no fem una reforma a fons de coses molt importants. I aquestes coses, per lo que sigui, doncs no veus que ningú les vulgui abordar, tant a nivell de dogmes com a nivell, jo què sé, de tot el que ja sabem, no? Del celibat, dels avortaments o de l'homosexualitat o de... Llavors són coses que a la vida real existeixen perquè no es poden obviar i perquè els nostres fills i els nostres nets és que estan ficats de quatre potes amb tot això. I, esclar, nosaltres ens anem mirant una mica el llombrigo per ser una eglésia evangèlica, per ser una eglésia no sé què, i dic, ostres, sí, però bueno, i els que hem deixat enrere, nanos que han estat amb catequesis, que han estat batejats, que inclús han casat amb l'Església, per l'Església, però és que ho veus, que no els sedueix, i no els sedueix, els sedueix el papa Francesc, sí, que és com a figura, com a imatge, doncs el troben, els hi agrada, entre cometes, però l'Església com a Església... Jo no sé si el bueno, ojalà, i jo penso que també deu fer falta, no? Això de que enfortir pues, els, i la manera de funcionar de l'Església, doncs és bàsica. Però és clar, i tot això altre, què passarà? O què passa? O què? Bueno, jo ja sóc molt gran i ja em veig que ja no hi seré a temps, però jo penso que si no fem una reforma d'una més valenta i més, i jo no ho veig, que amb la cúria que tenim i per molt que el papa Francesc vulgui obrir-se, doncs que estem molt lluny de lo que està passant en el món real. I això és el que una mica doncs, em desanima o, en fi, bueno, res. Estava dubtant si us ho deia o no, però m'ha semblat que ho tenia que dir-ho. Gràcies, Àngels. Jo també t'ho agraeixo que ho hagis dit. Sí que és veritat que, el que deies, no hi ha cap problema. La primera, l'entusiasme meu, és veritat. Jo estic entusiasmat perquè és una manera de treballar que a mi m'agrada i, per tant, jo fer participar a la gent m'agrada. I veig possibilitats amb aquesta manera de treballar i per això estic entusiasmat. No et pensis que compro qualsevol moto que em venguin. Vull dir, aquesta la veig perquè em pot portar a algun lloc i perquè està bé. Jo he fet un repàs, per interès meu, per les diòcesis d'Espanya i alguna m'ha sorprès. Per exemple, hi ha una diòcesi que es diu la diòcesi de Palència, amb P de patata, no amb B, amb P de patata, Palència, que només entrar a la seva pàgina web, pam, el sínode d'entrada. I ja hi ha una guia per animadors de grup, una guia per joves, una guia per adults,
i una guia per nens, per treballar el sínode amb nens. I sabeu què han fet? Han fet el joc de l'oca. I es juga a l'oca amb el tema del sínode, el qual ho trobo divertidíssim, eh? Perquè ja hi ha en el joc de l'oca temes que posa, diu, a causa amb una casella, i pregunta, has pensat en canviar coses a casa teva i coses al col·le i no has pensat en canviar coses a la parròquia? I ho trobo divertidíssim que els nens caiguin en aquest... És que gairebé cauen en el pou. I llavors han de comentar quines coses canviarien a l'església. Està bé que sigui això. Fem-ho dinàmic. Fem dinàmiques que el sínode s'acabarà o serà l'octubre del 2023 que estaran allà, però nosaltres estarem a la parròquia intentant animar a la gent. I el que dius tu, de dir, és veritat, el dels joves és molt difícil. És molt difícil tirar endavant el món dels joves en l'església. Però si ho hem de fer, si volem tirar endavant, un dels punts que hem de fer és escoltar. I, per tant, els que vulguin treballar amb joves a l'església, que agafin el material del sínode i que es dediquin al primer tema, que és, no, el segon. El primer és companys de viatge, el segon és escoltar. I és molt important, perquè no els hi arreglarem la casa si no els escoltem. I, per tant, hem de veure els ritmes dels joves. Els joves tenen ritme setmanal, com per poder-los citar cada setmana a la missa del diumenge, o estem parlant d'altres ritmes, d'altres maneres de funcionar? Doncs, bueno, si no ho escoltem, no ens en sortirem. I, per tant, jo penso que els temes aquests de l'escolta, de la participació, són importants, són previs, són previs, són previs. Aquí hi ha un altre, escrit d'en Josep Maria Lari, que diu, podem dir que estem davant d'una nova versió de Sant Joan 23. Bueno, ara us anava a dir punyeteros, punyeteros, perquè vosaltres sou una generació que sou la generació entrepà. Heu tingut un papa bo al principi i un papa bo al final. Vull dir que això només ho podeu dir una generació... Bons ho són tots, evidentment, però ja ens referim amb un estil trencador. Per tant, heu tingut al principi de la vostra vida un papa amb un estil trencador i al final en torneu a tenir un altre amb un estil trencador. Sou una generació només, eh? Però hi ha la generació del papa Joan Pau II, que també hi ha molts altres que s'hi senten identificats, que ha estat el papa en què ells han nascut, han crescut, i que, bueno, li han vist també un punt d'identitat i que els hi ha donat identitat. I se l'han fet seu, en certa manera. Jo també els comprenc, eh? No d'això, però això són diverses sensibilitats. Per la pregunta, gairebé podem saber quina edat té la persona que ha fet aquesta pregunta perquè pot fer aquest estudi comparat. Jo diria, dichosos de vosaltres, eh? Benaurats vosaltres, que podeu fer estudis comparats, eh? Bueno, jo faria un matís, que has dit l'últim. Esperem que no sigui l'últim de la nostra vida, de papa. L'últim que tenim ara. Jo m'he espantat, és l'últim. Té 85 anys. A veure, esperem que en veiem un altre. L'últim volem dir el que tenim ara. Però possiblement es retroalimenten, també valdria la pena. Jo ara, si hagués de fer un article sobre això, us faria entrar a la cuina i veure com es retroalimenten, és a dir, com el papa Francesc intenta recuperar l'esperit del Vaticà II. I això ho ha dit ell ben clar, eh? Ell ha dit, no és qüestió de documents, els documents ja estan clars, els documents del Concili Vaticà II, és tornar a recuperar l'esperit. Ara, ho tenim difícil, eh? Perquè en el cas nostre, per exemple, ens va agafar en un moment en què el Vaticà II ens deia unes coses que ja ens anaven bé en el context en què vivíem nosaltres. Per tant, un dels llocs que millor van acollir el Vaticà II va ser Espanya i en concret Catalunya, perquè el discurs de Roma ens anava molt bé en aquells moments. Després, érem molts més, les esglésies estaven molt més plenes. I tercera, hi havia molta més il·lusió. Ara som menys, no hi ha la il·lusió que tinc jo encara la tinc, i no la vull perdre, i jugaré el parxís amb els nens de la catequesi sobre el sínode i ens ho passarem bé. Però està bé que hi hagi un papa que no renunciï a l'esperit del Concili Vaticà II i ens el recordi amb l'esperit.
no amb els documents. Molt bé. Algú més? Hi ha algú més que vulgui intervenir? Bueno, quedava la pregunta que ha fet el Julià Sampere, que no li he contestat, que diu, em fascina, aquest papa és valent i com els nens, diu les veritats que... I llavors, què hi fem nosaltres? Doncs, home, jo crec que això folra i manilles, vull dir que també és veritat, si tenim aquesta onada, que alguns en parlen de primavera en l'Església, jo ja parlo de maduresa de pontificat, ja no tant d'això, de dir, home, doncs aprofitem, ara en diuen sinergies, bueno, sínode, sin o dos, sin vol dir conjuntament o dos camí, caminem junts, i sinergies també vol dir les mateixes energies, les energies, doncs home, compartim sinergies, aprofitem l'empenta i posem-nos-hi. Si no, també de dir, home, jo diria, perdó, i ara em renyarà el Josep Maria Jovany, però jo diria, si teniu a la comunitat de Sant Ildefons un treball millor, feu-lo. Però escolta, les nostres comunitats a vegades tampoc tenen un treball millor. Doncs home, aprofitem aquest, posem-nos-hi i llancem-nos-hi, perquè és que a vegades tampoc tenim el Bisbat de Barcelona, tenim el Pla Pastoral. Bueno, per sort coincideix que el del discerniment lliga amb això. Bueno, doncs benvingut sigui. Resulta que treballant al sínode treballarem el Pla Pastoral. Doncs es tractaria una miqueta d'això. I el Pla de Sant Ildefons que coincideixi amb el sínode i, home, treballem junts, caminem junts i deixem alguna cosa als que venen al darrere. Amb l'ecologia ja ho fem, amb la fraternitat ja ho fem, amb el sínode fem-ho, deixem-los l'església neta i endreçada. El Julià et diu gràcies, eh? Veus? Per això que me'l havia deixat i em sabia greu. Bé, no sé si hi ha algú més. No veig. Bé, jo encara voldria, en primer lloc, agrair-te i molt, Francesc, doncs la teva intervenció. Només dir-vos que hi ha hagut alguns moments que hi ha hagut 50 i pico connectats, el qual vol dir unes 60 o 70 persones ho han anat seguint, perquè sé que en molts llocs n'hi ha més d'un que ho estan seguint. Això en primer lloc. En segon lloc, jo he escoltat el que ha dit l'Àngels i també vivim un moment en què tots som escèptics i tots diem, vols dir ara, i tot ens fa mandra. Vivim també, ara això del sínode. I el Francesc s'ha mostrat entusiasta, cosa que hem d'agrair molt. Permeteu-me una anècdota. Quan els més grans recordareu que va haver una pel·lícula que es basava en una novel·la del Maurice Guez, Les sandàlies del pescador, que la feia l'Antoni Guinness. Recordeu aquell papa rus, que també era trencador, etc. Aleshores jo vaig llegir en el Ciervo una entrevista, parlo de molts anys, jo devia ser seminarista, una entrevista amb el cardenal Suenens. El cardenal Suenens va ser un dels cardenals que més intervencions va tenir en el Concili Vaticà II, va ser dels grans pares conciliars holandès, etc. I ell deia, no m'ha agradat la pel·lícula. Doncs aquí l'aplaudíem, la pel·lícula. I vèiem aquell papa, diu, no m'ha agradat. Diu, perquè ens mostra un papa que és com un déu Atlas, que porta el món a sobre i que ell l'ha de canviar. És a dir, esclar, potser totes les comunitats... Potser les comunitats de vegades tenim el perill de mirar. I què fa el papa? Què diu el papa? Què és això? El papa, ell farà, però el papa només és el papa. I el que és molt important és que sigui l'Església que el segueixi. I això és tota una cosa... La bola del món és molt grossa i necessita una palanca molt gran. I nosaltres hem de fer-ho. Però jo crec, i no és per tirar aigua al vi, sinó al contrari, per convidar-nos a treballar, que si estimem les generacions que venen, hem de començar nosaltres a treballar. I potser nosaltres no acabarem de veure tot el que voldríem. Però és que si no ens hi posem, no ho farem. Si no posem aquest ritme sinodal, aquest estil sinodal a les nostres comunitats,
Bueno, esclar, no penseu que perquè el papa hagi convocat el sínode de tots els bisbes ja creuen en la sinodalitat. De paraula, tots. Però després dels fets dius, home, potser aquí falta la sinodalitat. Però si ho anem treballant totes les comunitats, el pròxim bisbe que vingui s'haurà o hi haurà de creure. No sé si m'explico. És a dir, per tant, jo crec que ara hem de treballar això. De vegades tindrem decepcions, posarem esperances. Havíem, la Boris i Letícia havien posat moltes esperances, després hem vist que no han pogut ser. Amb el sinode de les Amazones havien posat moltes esperances, hem vist que hi ha hagut coses. Però el que veiem és que el papa diu, endavant, anem fent. I hem d'anar treballant, sabent que això de l'Església té 2.000 anys i que bueno, tenim molts anys per endavant. Que potser no serem nosaltres, però si no treballem, els altres no hi siguin. El Concili de Trenta va tregar 200 anys en posar-se en que es pogués notar. Els seminaris tridentins van trigar més de 100 anys. Ara ho dic, com a exemple, no? Però bé, Francesc, moltíssimes gràcies, de veritat. Perdona, Josep Maria, hi ha una paraula demanada. D'acord. De l'Andreu Barba. Pots parlar? Obre el micro, Andreu. Ara? Sí. Disculpeu, però són les 9:17 i no m'he atrevit a intervenir abans. I sempre em costa una mica intervenir. De fet, crec que és la primera vegada que intervenc en públic, sí, i disculpeu-me si no m'expresso tot prou bé. Tinc algunes reflexions que voldria compartir. Parlaves del Concili Vaticà II, això fa ja molts anys, i ara les arrels estan allà, però hem tingut un retrocés del que es va a parlar en aquell moment i es va fer un gran avenç, però després allò no ha continuat i ara, en què hem perdut molta gent a l'Església, s'ha anat molta gent. Ara tenim que aportar unes noves visions i uns nous enfoc per incidir més a la societat i ampliar la comunitat i tindre més impacte a la societat, no? I, bueno, doncs ara tenim el papa Bergoglio, però què passarà quan se'n baixi ell? Bueno, siguem esperançats que hi haurà arrels, que no podrà tirar-se enrere i això, no? Bueno, primera, una qüestió que al final no val la pena aprofundir una mica amb el risc de què pot passar en el futur, comencem a caminar i ja ho veurem, no? L'altra cosa és que aquest procés del sinodisme, del sínode, durarà molt de temps. Està clar que el dia que comencem a fer alguna cosa començarem a caminar i anirem fent coses. I d'aquí 3 anys, quan arribin, no sé si hi ha unes conclusions, no? Perquè no hi ha conclusions, no hi ha un resultat, no? És més el treball que haguem pogut fer nosaltres en aquest temps, no? Bé, però aquest horitzó de 3 anys, què ha de portar? 3 anys? Bé, 3 anys de caminar, sí, amb una certa direcció, però quina transformació estructural hi ha? Perquè el papa no és aquell que porta tot el món a sobre, però és molt evident que la figura del papa ja està fent, però que pugui fer més, com la veurem? I després hi ha un tema de les tecnologies, no? Ens reunirem i aquestes coses, però el món actual amb tants twitters i sistemes aquests de les xarxes socials i això, jo no estic, només tinc amb alguna i no soc gens fans, ni sé que no soc amant, ni participo gaire i segueixo alguna cosa. Però com arribem a aquest món que és avui dia tan dinàmic, tan canviant, que té altres coses? I amb això, quan plantejo això, i tinc la meva dona al costat i que m'ho dic contínuament, és que l'Església i el símbol més visible és la feina cada dia que tothom pugui fer, no? Però la representació que són les misses, que amb el tema del Vaticà II va haver-hi un canvi radical
de no entendre res, de poder-se dirigir, de participar això, seguim amb uns models que encara... La meva dona sempre diu, és que no sé què fem tota la missa, aixecant-nos i assentant-nos, un senyor que surt allà que està fent un teatre vestit d'una manera, i això, i quan els nostres fills van allà, doncs diu, això és com una mena de teatre, això. Disculpeu-me per aquesta forma una mica grollera de parlar davant dels mossens i de vosaltres, però, bueno, ho he fet una mica llarg, no sé si m'heu agafat alguna idea. Sí. Andreu, en primer lloc, gràcies perquè... Entre fills que han anat a catequesis, que no... que ara un es reconeix totalment agnòstic, un altre que, pues, combrega a mitges, combrega en el sentit d'acceptar això, i l'altre que tampoc és, i des de l'altre catequesis dels nanos, doncs la que fan els altres avis i nosaltres una mica intentar-los explicar alguna cosa. Gràcies, i m'ha agradat molt la xerrada. Gràcies, Andreu, gràcies a tu, i a més això, si aquesta xerrada ha propiciat que és la primera vegada que intervens, jo ja em dono per ben pagat amb això, que mira, almenys hem lograt que puguem intervenir, que puguem dir... M'allargaria molt amb allò del Concili Vaticà II i, sobretot, amb els sectors avui neoconservadors que fan una lectura molt rígida i que voldrien una església molt rígida. I això també ho hem de tenir en compte. I grups que defensen aquesta doctrina recta i segura i que acusen que els que hem estat, diríem, conciliadors amb el món hem fracassat. I que s'ha de tornar a ser una església rígida perquè així tornarem a tenir gent. Això no m'estic inventant res, això és una cosa que existeix. Per això m'agradaria, com que per aquí podria anar un sentit d'interpretació, de dir, bueno, és que som menys. Però el Papa Francesc proposa això que siguem més oberts, que no ens preocupi el nombre. Això podria ser una cosa... Ara ho faig com a periodista. Una preocupació de Joan Pau II era una miqueta la preocupació pel nombre. Els actes, els viatges, les trobades massives de joves, anar a països on reunissin un gran nombre. El Papa també va venir aquí, vam omplir el Camp Nou. Vull dir, aquesta idea una mica del nombre. I veig que al Papa Francesc li preocupa més la qualitat que no la quantitat. I acabo llegint, mira... una de les coses que va dir el Papa justament en el viatge a Hongria i Eslovàquia. Que va dir això, diu, em sembla que és bo per acabar inclús d'aquesta idea. A vegades l'Església pot tenir la temptació d'aquesta idea. És molt millor tenir-ho tot predefinit, més que no pas ser cristians responsables i adults que pensen, interroguen la pròpia consciència i es deixen qüestionar. En la vida espiritual i eclesial existeix la temptació de buscar una falsa pau que ens deixa tranquils en comptes del foc de l'Evangeli que ens inquieta i ens transforma. Però una església que no deixa espai a l'aventura de la llibertat, fins i tot en la vida espiritual, corre el risc de convertir-se en un lloc rígid i tancat. Potser alguns estan acostumats a això, però a molts d'altres, sobretot a les noves generacions, no els atrau gens una proposta de fe que no els deixi la seva llibertat interior. Una església en la que sigui necessari que tots pensin de la mateixa manera i que tots obeeixin cegament. No tinguem por de formar a persones en una relació madura i lliure amb Déu. Això potser ens donarà la impressió que no ho controlem tot i que perdrem força i autoritat. Però l'Església de Crist no vol dominar les consciències i ocupar espais. Vol ser una font d'esperança en la vida de les persones. Jo quan llegeixo aquest text, en sèrio, és el Papa Francesc, Vull dir, ens està dient aquest esperit que estàvem nosaltres ara dient, la font, que era la paràbola que va posar Joan XXIII en el concili. És la font de la plaça que ja dona aigua fresca per tothom. Doncs home, jo penso que tornem novament a aquest esperit del Concili Vaticà II
que no és aquest esperit rígid, tancat. El conservadorisme no el tenim a l'altra punta del món, el tenim aquí al costat mateix. I van amb aquestes propostes. Doncs mira, jo m'engresco, tu, jo m'engresco, però ho hem de fer així, perquè si no el conservadorisme no està, ja et dic, no és a les antípodes, el tenim a la porta del costat. Hi ha gent que es creu que un missatge rígid i un missatge tancat tenen més futur, tenen més acceptació, seran més gent, i jo ho sento, deixem-los treballar uns quants anys, que ja ho veuran, ja ho veuran. El món no va per aquí. Bé, estaríem molta estona, perquè hi ha molts temes, sí. I això és com un cistell de cireres, que n'agafes un i n'hi ha, i en surten molts. El tema, les mateixes paraules que has llegit ara del Papa Francesc són paraules que donarien ja per tota una estona de xerrada, etc. I per analitzar la realitat dels nostres dies a la llum d'aquestes paraules. És a dir, bueno, la temptació de tornar enrere és una temptació que ja la tenia en la Bíblia en la dona de l'Or. No, mirar enrere, però això es converteix en una estàtua de sal. No porta res. És també una mica la tentació d'Europa, amb els populismes, amb tot això. Estem vivint en aquest moment. L'Església ha de ser una mica doncs, la que denuncia aquestes situacions, ha de ser signe de contradicció, que és el que... De dir, Francesc, ara no vull fer la conferència jo. No, gràcies, molt bona nit. Jo ara tinc consell pastoral parroquial, però sort que tinc un bon doncs capellà, el Jaume Fontbona, que com que és expert en sinodalitat, ho està treballant amb ells, per tant, ara jo m'incorporo amb ells, però m'ha agradat molt poder participar amb vosaltres. Moltes gràcies perquè també ens animeu, ens animem mútuament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. I gràcies en nom de tots els que hem participat. Adéu. Adéu-siau. Adéu. Adéu. Ens n'anem... Que vagi bé. Més animats. Home, i tant. Per molts anys ho estiguem. Endavant. Adéu.